Durant la guerra, els museus tenen una funció com a dipòsits de salvaguarda del patrimoni i acabada la guerra doncs, queden algunes peces en aquests museus. Després d'acabada la guerra, durant el franquisme, també hi ha uns ingressos fruit del període de la guerra. És a dir, no estem parlant de la destrucció, de la pèrdua, de tot allò que es va perdre en els museus, sinó que estem parlant de com canvia a l'episodi bèl·lic la configuració dels museus catalans. L'impacte que podria tenir aquestes sessions que el franquisme fa de peces no retornades, diguéssim que no són tantes com podria semblar o almenys en l'imaginari col·lectiu el que es podria pensar. Sí que hi ha casos concrets i peces molt rellevants que van ser dipositades a museus perquè no es van tornar als propietaris, però en la seva majoria veiem que són conjunts diguéssim, més o menys petits, delimitats per l'estructura dels museus. Suposa posar en paraules i posar negre sobre blanc el que era un misteri, una cosa mig dita, sobre el que hi havia moltes teories, però no hi havia ciència. És a dir, tothom parlava que el franquisme havia portat obres a museus que no eren seves, que els museus tenien unes coses que potser eren il·lícites, que durant la guerra es havien perdut moltes obres. Eren sospites, coses mig dites, però mai ningú havia buscat els documents, havia anat als museus, havia mirat els magatzems i havia resseguit i buscat aquestes obres. L'Institut Ametller està molt content d'acollir aquesta presentació perquè l'Institut des de la seva fundació l'any 41, que de fet és un context de plena postguerra, es dedica a l'estudi de la història de l'art hispànic i per tant fa servir de matèries primeres moltes d'aquestes obres que van ser retornades i que van ser, canviades de lloc durant la Guerra Civil, però és que, a més, un dels nostres elements principals d'estudi obert a la comunitat científica és l'Arxiu Mas, que té una quantitat molt important de fotografies de béns precisament desapareguts durant la Guerra Civil o d'altres conservats que amb aquesta documentació es pot acreditar d'on venen. Per tant, és una matèria afí als nostres estudis, a tot el que sigui l'estudi del patrimoni, en el nostre cas el patrimoni artístic, i per tant estem molt contents de col·laborar amb l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural i esperem que no sigui l'última col·laboració.